explicar que bàsicament quins són els dos extrems en els quals ens movem en la definició d'aquestes modificacions de les ordenances fiscals. Per una banda sempre està el tema de la suficiència de recursos per poder dur a terme l'activitat de l'Ajuntament, que a més en aquest context de crisi en la qual ens pressionen les demandes socials i per tant la despesa, necessitem suficiència d'ingressos, i per l'altre extrem estem en la mateixa situació de crisi, ens provoca que la nostra societat ens demana una espècie de moratòria en la pressió fiscal per poder alleugerir el pes de la crisi. Justament en aquests dos extrems hem de buscar un punt d'equilibri per garantir el que són la suficiència financera i una pressió fiscal raonable en aquest context tan greu de crisi general. Pel que fa al contingut concret del que es ve a demanar avui a l'aprovació al ple municipal, començant pel primer punt, tenim la modificació de 7 ordenances concretes, que són tant la modificació d'alguns punts de l'ordenança general de gestió, inspecció i recaptació, i després també la de preus públics i dels 5 grans impostos municipals, IBI i CIO, que anirem detallant a continuació. Primerament, explicar que una de les grans modificacions de les ordenances és treure tot el que fa referència a les subvencions, que no és ben bé matèria fiscal específica, i portar-ho en unes bases separades que s'exposaran al final en el punt quart. Després també explicar que degut a aquesta crisi que els esmentava, avui en dia es demanen fraccionaments de menys de 200 euros, degut a que la gent necessita fraccionar els pagaments dels seus impostos. Aquesta quantitat mínima que anteriorment estava en 200 euros, ara hem baixat fins a 20 euros, és a dir que arribarem a concedir fraccionaments de fins a 20 euros. Després, pel que fa referència a l'impost sobre la plusvàlua, sobre l'increment del valor dels terrenys de naturalesa urbana, explicar que continuem amb aquesta moratòria que ens permet aquesta disposició temporal transitòria de la llei estatal que regula aquest impost, en el qual es suspenen les emissions de les liquidacions en els impostos en els casos aquests famosos de les dacions en pagament. Explicar per títol informatiu que ja s'han donat 289 casos i que portem acumulat un valor de 391.000 euros de liquidacions que no s'han liquidat i que per tant són uns ingressos menys que l'Ajuntament no podrà recaptar, però evidentment és una causa tan punyent que difícilment també un dia o altre s'haurà de fer front a aquest cas, la qual difícilment serà la seva liquidació final. Per tant, estem esperant la legislació final per part de l'Estat sobre aquest punt. Pel que fa referència a l'IBI, el que els deia, s'han tret totes les referències de les subvencions que estaven associades a aquest impost i s'han traslladat en aquestes bases de subvencions que els explicaré al final, com els he dit. Després s'han regulat 2 nous supòsits d'exempció, el qual fan referència a coses molt puntuals de jardins històrics i de camins de domini públic, això són coses molt puntuals. Després continua el topall del 3,85% en la quota de l'IBI per aminorar l'impacte de l'increment del fet d'aquesta pujada que hi havia en l'impost. Per tant, no hi haurà cap quota que augmenti més del 3,85%. També recordar que això són acords que ja estan acordats per ple i que per tant simplement el que fem és continuar complint-los. Després continuen, perdó, això és una novetat, que és la bonificació del 95% de la quota de l'impost a favor dels equipaments esportius. Això concretament està pensat per aquelles entitats esportives no lucratives que no tenen la categoria de fundació, que encara no tenen la categoria de fundació. Les fundacions ja poden gaudir d'aquesta exempció i està pensat per les que no tenen aquest formalisme jurídic, perquè també s'hi puguin acollir. Després, pel que fa referència a la bonificació per l'IBI per a les famílies nombroses, s'especifica que el subjecte passiu ha de ser el titular o cotitular de l'immoble i a més estar empadronat. Això és per evitar una sèrie de picaresques que s'han detectat. Pel que fa referència a l'impost de construccions i obres, l'ICIO, el més significatiu és la inclusió d'una bonificació del 95% de la quota de l'impost per les obres de restauració i conservació dels elements catalogats del Pla Especial del Catàleg del Patrimoni Arquitectònic. Evidentment això es fa perquè normalment la catalogació, això en el propietari li és una
per ell moltes vegades és un gravamen perquè no pot fer les obres que ell demana, o també perquè a vegades està obligat al manteniment de façanes, etc, i mantenir els estils arquitectònics que hi són, com una mena de compensació que almenys el 95% de la quota es pugui bonificar. Això és un pas important en la cara del que és la conservació del nostre patrimoni arquitectònic històric. I després també una bonificació del 80% de la quota per les obres fetes a causa del trasllat forçós d'activitats per motius urbanístics, que això a vegades s'havia produït en el passat uns certs abusos i és una manera també de compensar aquests efectes sobre els propietaris particulars. A més, quant a la bonificació de la quota a favor de construcció, també com a mesura mediambiental, és a favor de les construccions i instal·lacions que es basin en instal·lacions tèrmiques i d'energia solar, plaques solars i energies alternatives, però que no siguin d'obligada que el propietari, si les ha de posar per normativa, no estarà bonificada, perquè ja s'entén que com que té l'obligació legal de fer-ho. I en els casos en què són per pròpia voluntat del propietari, que porta a terme aquesta instal·lació, aquesta bonificació de la instal·lació amb la intenció d'incentivar que no et costi a més de pagar l'impost, ja que tu fas una mesura mediambiental com pot ser la instal·lació d'unes plaques solars. I després, pel que fa a l'impost de vehicles, el canvi és petit, però també té la seva importància, que és que un cop es demanin ja tindrà efectes en el mateix exercici en què es demana la bonificació que es tingui dret i per tant no haurà d'esperar l'exercici següent. Després, pel que fa referència a l'IAE, s'introdueixen com que tot això va sempre vinculat en la llei d'hisendes locals i aquesta llei va canviant en el temps i permet també les ordenances han d'anar a remolc seu i anar introduint les modificacions que la llei estableix, concretament en cas de tarifes per parcs d'atraccions i activitats de temporada, però això són coses molt menors. També s'incorporen a la demanda d'aprovació del ple els nous carrers i la seva categoria, ja que l'IAE, per poder calcular el còmput, una de les variables pel càlcul és la categoria del carrer on està el negoci. Per tant, també s'aporta la relació de carrers amb les seves categories i aquests 4 carrers nous, quines són les seves categories assignades. Això pel que fa en el punt primer d'impostos i de la categoria fiscal dels carrers. Perquè fa el segon punt, que és el que tracta sobre les taxes i els preus públics, el que bàsicament, el que els deia al començament de l'exposició, és una congelació de preus, de l'import de la taxa i del preu públic. Llevat en casos molt excepcionals que venen provocat perquè està, per exemple, com és el cas del cementiri, en el qual en el plec de condicions de l'empresa concessionària està estipulat la clàusula de que ha d'augmentar amb l'IPC, però per la resta de casos ens trobem davant d'increment zero de taxes i de preus públics. Tanmateix, com que no només s'ha de quantificar el valor, sinó també quan apareixen noves taxes es modifiquen o es suprimeixen i preus públics, se'n porten a ple una sèrie que ara els diré, concretament són bàsicament tres grans grups, i després una modificació i una supressió. Ara els exposo quines són. Pel que fa referència als temes d'expedició de documents, es proposa la creació de dues taxes, que és per l'informe d'arrelament social i de la taxa d'informe sobre l'esforç d'integració per la renovació de la residència i modificació de la residència per circumstàncies excepcionals i residències del treball. Bàsicament són pels col·lectius, bàsicament no, és per la població immigrant que ha de renovar aquests documents, els seus documents, i que com que necessiten aquests informes d'arrelament, que almenys contribueixin a través de la taxa al finançament d'un cost del seu servei. Cal mirar també, entendre que si mirem la relació de taxes que estan vinculades a l'expedició de documents oficials, vull dir, tot ciutadà ja paga, per tant s'entén que també s'ha d'introduir aquests col·lectius com altres ciutadans que també col·laborin al cost del finançament del cost d'aquest servei.
Després també pel que fa referència als autotaxis, aquestes dues taxes de sol·licitud de canvis de dies setmanals i de capacitat del vehicle, tot això està pactat amb els sectors, amb el sector involucrat. I pel que fa referència a es creen 3 noves taxes que són són 3 preus públics, per retirada de suports de senyals de trànsit, retirada de suports de senyalització i de retirada de, bàsicament, i de el que diuen d'aparcament de bicicletes. Això no és res més que si hi ha, per exemple, un aparcament de bicicletes i una persona vol fer un gual i justament està davant, com que per l'administració li suposa que haurà de fer uns canvis en el lloc concret on està ubicat aquest aparcament de bicicletes, doncs la persona que demana el gual ha d'assumir també el cost d'aquest trasllat, ja que l'administració ha de pintar ratlles o ha de posar les barres de ferro o el que convingui. Pel que fa referència a la modificació dels preus públics, bàsicament ens trobem davant d'una petita variació en la recollida i tractament de la bossa comercial, en el fet que s'introdueix una nova franja per no fer passar els comerços dels 125, o sigui, tots els comerços fins ara de 125 a 400 metres estaven catalogats dintre la mateixa franja, es divideix aquesta en 2 parts per fer més equitatiu el tribut, i després també s'introdueix es rebaixa concretament el grup C. Això ja ho veuran vostès en l'annexa número 4 en aquesta específica. I també l'important és la pròrroga del que fa referència a tot el carnet blau, en el qual es prorroguen tots els seus beneficis associats a aquest carnet, que fa referència a l'obtenció de subvencions per la taxa de la brossa vinculada amb les persones que tenen aquest carnet. I pel que fa referència al tercer punt, en el qual es parla de les tarifes, aquí vostès trobaran les 4 grans grups, que són aigua, autobús, el que és el Sorrall, esports i el taxi. El que fa a l'aigua, manteniment de tarifes, per tant, increment zero. El que fa al transport, aquestes tarifes van vinculades a tot el que fa l'autoritat del transport metropolità, per tant, nosaltres no les fixem, sinó que les fixa aquesta autoritat i serà el que fixi aquest organisme. Pel que fa al Sorrall, se'n creen 2 quotes en una quota familiar per incentivar els cursets de natació escolar, etc. Bàsicament per incentivar que entrin nous socis en el Sorrall. I finalment tot el que fa referència als autotaxis, que en general es mantenen els mateixos imports que l'any passat i, com els deia, també està tot consensuat amb el propi sector. I finalment el que fa referència a la provisió provisional de les bases de subvencions són les 2 grans bonificacions associades a el que ha sigut l'increment de l'IBI i a la bonificació del 100% de la taxa de brossa domiciliària per aquells col·lectius amb ingressos amb atur forçós des de fa temps, gent gran amb unes rentes baixes. Concretament, la concessió per a la subvenció a persones pensionistes jubilades d'atur forçós per pagar l'impost de l'IBI, no tot l'impost, fins a un 34%, bàsicament és per compensar-los l'increment de la quota de l'IBI d'aquesta que portem arrossegada. I el 100%, com els deia, el que fa referència a la taxa de recollida de brossa. I finalment, un punt referent a les famílies monoparentals perquè siguin tractades com les famílies amb molta canalla, no sé com es diuen, nombroses, amb les famílies nombroses.